Referent al centre de salut, al Cap de Sant Miquel, és un equipament molt necessari per a la ciutat, n'hem parlat moltes vegades d'aquest ple, és un equipament que funciona molt bé, que dona molt bon servei al barri, els professionals que l'estan tirant endavant o portant a terme doncs donen un gran servei, com deien, al barri, a la gent d'aquest sector de la ciutat, i doncs ja hi havia la idea d'aquest consistori, d'aquest ajuntament, de poder ampliar aquest CAP. Això no, en principi no és possible, no va ser possible, i una altra proposta que era de posar molt dels prefabricats per poder tirar endavant l'ampliació tampoc ha estat possible, i la meva pregunta, la nostra pregunta com a grup del PSC és dir com tenen pensat solucionar aquest problema doncs, del CAP de Sant Miquel, que és un equipament que funciona molt bé per la ciutat i molt necessari. Jo estic segur que si n'hi hagués hagut el 155 tindríem ja solucionat aquest tema, però esclar, ens varen destituir el govern, ens varen quedar sense govern, el conseller Comín ja estava més que absolutament compromès, el conseller Comín ara ha d'estar a Brussel·les, i jo ja n'he parlat ara amb la nova consellera, ho he parlat amb el, més direct, amb el conseller directament, no, però amb el director del Servei Català de la Salut, amb el responsable d'aquí a Girona, i sí, està sobre la taula, el que passa que estem en la situació del govern de la Generalitat que estem, esperant que aviat hi hagi pressupost, i jo continuo apostant de qui serà. Ningú m'ha dit que això no sigui viable, ni possible, ni necessari, tothom ho veu necessari. Un moment o altre doncs, espero de que el tema del Cap de Sant Miquel estigui ja sobre la taula. Hi va haver un moment en què va semblar que els mòduls podien, que estaven a Figueres, es podien fer servir, després quan els tècnics van haver-los de desmuntar, en el desmuntatge doncs es va espatllar aquesta possibilitat. I continuarem treballant, espero que ho tinguem el més aviat possible.